Benvinguts a tots. Intentem canviar el format de la news pels voluntaris, per la delegació de Catalunya Nord per al Consell per a la República. Avui ens acompanya el Joan Lluís Lluís, que ha estat una persona i un personatge superimplicat en aquesta delegació. Intentem amb ell tornar a preguntar-nos els orígens i la forma amb la qual s'ha constituït aquesta delegació, amb què s'ha constituït el Consell i després la delegació i el seu paper cap a aquesta ajuda que Catalunya Nord i que la delegació porta pel Consell. Intentem tornar a posar-nos una mica les coses al cap per anar més endavant després. Joan Lluís, ens pots aclarir una mica? Com va néixer el Consell per la República? Bé, és molt fàcil. Va néixer de la repressió de l'estat espanyol i de la necessitat imperiosa de fugir-ne. Per tant, els exiliats, els que van escollir no deixar-se tancar-se a la presó, van pensar que era necessari, en col·laboració amb gent, evidentment amb els que s'han quedat a l'interior a Catalunya, que era necessari tenir un ens, un instrument a l'exterior de l'estat espanyol, és a dir, que l'estat espanyol no pogués controlar de cap manera, per veure què passaria més endavant i poder reaccionar i poder representar, si era necessari, la legitimitat de la voluntat popular catalana. És a dir, el Consell per la República no deixa de ser una mena de govern a l'exili, d'esbós, de nucli dur del que podria ser un govern a l'exili, i com molt sovint, en el cas d'un govern a l'exili, és políticament divers i, per tant, transversal. Això és un element molt, molt important. Molt de nosaltres no hi seríem, no ens hi hauríem posat si no hi hagués aquesta transversalitat des de l'entrada. És a dir, que tots els partits independentistes de Catalunya hi són representats. I això és un element realment molt important i cal insistir-hi. Ara mateix, el Consell per la República, la seva funció, diria, és de ser un element de proposta de com encarar la repressió de l'estat espanyol i de com anar un dia cap a la proclamació real d'una república catalana independent, però és també un instrument en espera del que pugui passar, perquè és molt probable que un dia o l'altre Espanya torni a exercir una repressió ferotge contra les institucions catalanes, i hem vist que ja ho ha fet, ho pot tornar a fer, i pot perfectament arribar a neutralitzar completament la Generalitat. I llavors, en aquest cas, on serà la sobirania popular de Catalunya? Pot ser a l'exili, pot ser a l'exterior. Llavors, en aquest cas, el Consell per la República tindria un paper molt, molt important. Molt bé. Llavors la delegació a quin moment entra més o menys en joc amb l'ajuda aquesta? Sabem que hi ha hagut una ajuda exterior i que ha donat el paper a la delegació, però llavors ara, que està més instal·lat el Consell per la República, el paper de la delegació com se pot traduir i donar sentit? La delegació a Catalunya Nord del Consell per la República va néixer d'una evidència, una gran evidència, és que Catalunya Nord existeix i que Catalunya Nord és útil. S'ha demostrat al curs dels segles que hi ha una necessitat de col·laboració entre Catalunya Sud i Catalunya Nord, i de manera molt, molt específica i molt important i molt greu, a partir del 2017, amb l'organització del referèndum, les urnes, les paperetes, que eren a Catalunya Nord, i després amb l'exili com a primer pas de llibertat, en tot cas de no repressió dels que havien de fugir de la repressió judicial i política espanyola. Per tant, aquesta evidència va fer que algunes persones pensessin que era necessari articular una cosa real, concreta, més enllà de la solidaritat individual que existeix i que sempre ha existit, una cosa més lligada a l'aspecte parainstitucional del Consell per la República.
és a dir, sense entrar en partits polítics i sense entrar en l'activisme o en la militància que ja existeix, intentar veure si es pot construir una cosa, ser a Catalunya Nord un relleu d'aquest instrument parainstitucional. Llavors, es va crear la delegació en aquest sentit i em sembla que més o menys està cobrint aquesta funció amb moments més alts i moments més baixos, evidentment, perquè estem al servei del Consell per la República i també ens toca el paper de tenir iniciatives a Catalunya Nord per fer conèixer el Consell per la República, però també per explicar el perquè de la necessitat d'una Catalunya independent. Llavors ens situem una mica amb aquestes dues potes, una pota cap a Waterloo, diríem, i una pota absolutament local. Clar, aquest paper és complicat. Intentem redinamitzar una mica el grup perquè, clar, ara amb la situació, diguem, sanitària s'ha aturat moltes coses, però el paper real és encara present i ha de continuar a ser present, el paper de la delegació. Llavors intentem fer-ho. Tu com ho veus? Com em podries parlar ara? Bé, ara és veritat que és un moment estrany, però és un moment estrany per a tothom. Per tant, no ens trobem en una situació específicament de la delegació. És evident que des de fa un any estem en una situació una mica... De fet, després del 29 de febrer del 2020, amb el míting del Consell per la República a Perpinyà, de seguida vam entrar en el període que tots sabem de la pandèmia i, per tant, tots hem hagut d'organitzar-nos d'una altra manera. Suposem, volem, quan tot això sigui més normalitzat o hagi tornat a una situació com era abans, si és que hi tornem mai, doncs tornar a activar-nos, tornar a activar en tot cas aquesta necessitat de ser a disposició del Consell i també aquesta necessitat d'anar explicant a la gent al territori, a Catalunya Nord, per què aquest Consell és útil i necessari, però abans mateix del Consell, perquè el Consell és útil i necessari, perquè la independència de Catalunya és una causa justa, és una causa necessària i és una causa urgent. Això s'ha d'explicar perquè molta gent de Catalunya Nord no ho sap i des de la solidaritat simple i bàsica de persones que ens trobem, que veiem com hi ha una situació d'injustícia i que volem intentar participar-hi, ja és una cosa molt important. Però hi ha també un altre aspecte, que és l'aspecte de què ens serviria que Catalunya sigui independent a Catalunya Nord. És una pregunta que tots ens hem de fer i les respostes que hi puguem tenir les hem de poder explicar. Em sembla molt important. Des de simplement un apropament amb un país que seria independent, que tindria una història, una llengua comuna, fins a tota la prospecció cap a un futur eventual comú. En l'Europa d'avui, en l'Europa de Schengen, ja no hi ha estat contra estat com si fossin dues parets l'una contra l'altra. Hi ha una porositat molt gran i aquesta porositat molt gran fa que, en cas d'independència de Catalunya, hi hauria uns efectes immediats sobre Catalunya Nord, immediats i positius, i molt positius, sobre l'economia, sobre la cultura, sobre els intercanvis personals. Això són coses molt concretes, pot ser gairebé microdiplomàcia, microeconomia, microrelacions, a banda i banda, cal cosir coses, són coses molt importants i que cal explicar, perquè una Catalunya independent també a nosaltres al nord ens canviaria moltíssimes coses i les canviaria molt positivament. Perfecte. Ei, moltes gràcies. Intentem, cada vegada que farem una news així, intentarem redinamitzar i aprofitar del saber i de la comunicació que cadascú de nosaltres podem aportar per tots i a tots. Gràcies.